fortalezas y oportunidades. La jornada participativa s'ha desenvolupat en dues sessions, una al poble de Mont-roig i l'altra a Miami Platja. En total hi han participat una vintena de persones que han reflexionat sobre el futur urbanístic, mediambiental, del turisme, del comerç o del teixit associatiu del municipi, entre d'altres. Fer un anàlisi d'on estem, la gent va dient doncs, el que opina, el que pensa i fan propostes per que creuen ells que ha de ser el municipi en un futur. Amb tota la informació aquesta es farà un document, aquest document es donarà el vistiplau, jo espero que ho passem pel ple i que tots els grups polítics donin el vistiplau, perquè al final no és un pla estratègic d'aquest equip de govern, sinó és el pla estratègic del municipi de Mont-roig del Camp, en el qual han participat tots els polítics, tots els ciutadans. Cada sessió s'ha dividit en dues parts, una primera on s'han apuntat els punts forts i punts dèbils del municipi. Entre les fortaleses s'han destacat el valor històric del municipi o les sinergies amb poblacions veïnes per potenciar l'activitat econòmica. En l'àmbit de debilitats s'ha posat sobre la taula la desconnexió existent entre Mont-roig i Miami Platja, la manca d'oportunitats laborals o la falta de fibra òptica. En una segona part s'ha instat els participants a fer propostes que permetin millorar la vida dels veïns en els propers 12 anys. Aquestes sessions de treball, que ja s'han fet amb els polítics, es faran extensives a altres col·lectius com a les entitats, els centres escolars o el casal d'avis.